visió de futur. L'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, reclama una ciutat digital, social, pròspera, sostenible i metropolitana. Ho ha fet en la conferència que acaba de pronunciar el Vapor Universitari i on ha parlat de la seva visió de la ciutat. Vega s'ha mostrat optimista i creu que Terrassa té bones perspectives de futur. Amb tot, reivindica més protagonisme de Terrassa a la regió metropolitana de Barcelona. 10 anys duríssims de crisi i d'atur. Bona nit. Professionals de 21 empreses i 5 institucions de diferents sectors han captat avui talent entre uns 200 estudiants de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Ha estat en la 6a edició de l'Speed Recruitment, un cara a cara entre universitaris i empreses per facilitar l'accés al mercat laboral. Al llarg de tot el matí han tingut lloc centenars d'entrevistes breus. Després de 9 temporades, l'handbol Terrassa torna a ser equip de la Lliga Catalana. Ho ha aconseguit aquest dimarts a la nit, després de guanyar per 32-26 l'handbol Les Franqueses en partit ajornat disputat a Can Jofresa. Als agrencs només els calia un punt per assegurar-se el tercer lloc de la classificació, però han brindat una nova victòria a la seva afició que omplia el pavelló. Just quan fa 6 mesos que va prendre possessió del seu càrrec, l'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, ha pronunciat aquesta tarda una conferència sobre la seva visió de la ciutat. Ho ha fet el Vapor Universitari. Vega s'ha mostrat optimista i creu que Terrassa té bones perspectives de futur. Ha reclamat una ciutat digital, social, pròspera, sostenible i metropolitana. Ha convidat a una reflexió molt àmplia i transversal, democràtica i plural, per dibuixar un full de ruta abans que acabi l'any. L'alcalde també ha remarcat el paper de Terrassa com a ciutat feminista, exigint, ha dit, pel que fa a la igualtat lliure, segura i de respecte a totes les opcions sexuals. Per últim, Vega ha reivindicat més protagonisme de Terrassa a la regió metropolitana de Barcelona, recordant que és la tercera ciutat de Catalunya. 10 anys duríssims de crisi i d'atur. Som la tercera ciutat de Catalunya, la tercera d'aquest àmbit regional, i no pot ser que no estiguem a la taula de municipis on es pot dissenyar i dimensionar el futur i pensar a una escala més gran que l'estrictament municipal. Hem d'estar presents en la regió metropolitana, en totes les conseqüències, i ser actors del nostre propi futur. Per tant, la meva proposta, una proposta que implica un nou posicionament de la ciutat, és una Terrassa cada vegada més metropolitana. O dit d'una altra manera, volem ser una ciutat activa i decisiva al costat de Barcelona i dels altres municipis metropolitans. La Fiscalia belga ha mostrat el seu rebuig a l'entrega a Espanya de l'exconseller terrassenc de Cultura, Lluís Puig, juntament amb els també exconsellers Toni Comín i Meritxell Serret. El Ministeri Públic belga ha pres aquesta decisió en la vista que s'ha fet aquest dimecres sobre la demanda d'extradició a Espanya. La Fiscalia considera que en la demanda d'extradició hi ha defecte de forma i errors importants. Prèviament a la decisió de la Fiscalia, la mateixa justícia belga havia demanat més informació al jutge Pablo Llarena sobre els delictes de desobediència i malversació per imputar Lluís Puig, segons contemplava l'euroordre d'extradició. Puig, Comín i Serret estaven en llibertat, però amb condicions, amb l'obligació d'estar localitzables, de tenir residència a Brussel·les i la prohibició de sortir del país belga. Canviem de tema. Les noves tecnologies faciliten moltes tasques, però per a determinades gestions el contacte directe és molt important. Per això, el campus a Terrassa de la Politècnica organitzen trobades innovadores i dinàmiques entre empreses i estudiants. Avui se n'ha fet una per reclutar talent universitari. Professionals de 21 empreses i 5 institucions de diferents sectors capten talent entre uns 200 estudiants de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. És la 6a edició de l'Speed Recruitment, un cara a cara entre universitaris i empreses per facilitar l'accés al mercat laboral. Primer, les empreses es presenten i expliquen els perfils laborals que necessiten. Venim a buscar
estudiants d'enginyeria de penúltim o últim curs per oferir-los pràctiques a la nostra empresa. Cautec és una empresa que es dedica molt a personal que no té experiència, ens encarreguem a ensenyar-los i que puguin créixer dintre de l'empresa. Després comencen les cites ràpides entre els estudiants i els professionals que seleccionen personal. És més que res per conèixer què fan aquestes empreses i veure quines oportunitats em poden donar de cara a treballar en un futur, cap a quin àmbit em vull dirigir. Vam anar a Barcelona fa un temps, diria que fa un any o així hi havia el mateix, però a una universitat de Barcelona, i realment ens va ser bastant profitós perquè vam això, tenir contacte amb empreses, tenir experiència fent entrevistes i això, per poder treballar en un futur de pràctiques. Al llarg de tot el matí tenen lloc centenars d'entrevistes breus. Aquesta activitat se suma al Fòrum d'Empreses, celebrat fa dos mesos, i al Networking Talent Day, de principis de curs. I aquesta tercera activitat està sobretot pensada perquè els alumnes puguin ja interaccionar amb l'empresa de cara a consolidar aquest conveni de cooperació educativa i, per tant, és un acte de reclutament ja orientat directament que s'inicien en el món laboral. D'aquesta manera, l'escola es consolida com un dels centres de formació universitària més actius en apropar el talent dels seus estudiants al teixit industrial del país. Primer va ser el torn dels ensenyaments obligatoris i ara toca la formació professional. Aquesta setmana ha començat la preinscripció per l'FP per al proper curs escolar. Ensenyament oferirà més de 127.000 places de primer a tot Catalunya. Els centres de formació professional mostren aquests dies els seus sistemes de gestió de qualitat en la segona jornada de portes obertes. Ho fan coincidint amb l'inici de la preinscripció per cursar formació professional o batxillerat al proper curs escolar. Aquest any el tràmit es podrà fer de forma electrònica en el cas del grau superior d'FP. El període finalitza el 24 de maig. El proper curs 2018-2019, el Departament d'Ensenyament oferirà 29 cicles de formació professional de nova implantació a Catalunya per donar resposta a la demanda dels diferents sectors i territoris. D'aquests, alguns són de nova implantació al sistema i d'altres són nous només per a determinats centres. A Terrassa, l'Institut Investigador Blanchard s'estrena en la formació professional al proper curs. Començarà impartint dos cicles relacionats amb la sanitat, cures auxiliars d'infermeria de grau mitjà i documentació i administració sanitària de grau superior. Per la seva banda, els instituts Santa Eulàlia i Cavall Bernat amplien la seva oferta amb els seus cicles de conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural i elaboració de productes alimentaris. El Departament d'Ensenyament oferirà per al proper curs 2018-2019 un total de 127.325 places de primer curs en els ensenyaments postobligatoris. Seran 139 títols i 37 adaptacions diferents de 24 famílies. La societat actual canvia molt ràpidament i per entendre-la cal repensar molts principis. Aquesta és una premissa clau en el món de l'ensenyament i que l'Escola Pia han treballat amb el projecte Sumem. Aquest dimarts l'han donat a conèixer a la ciutadania. Moltes gràcies. L'Escola Pia de Terrassa presenta a l'auditori i per a tota la ciutat el seu projecte educatiu i interdisciplinari Sumem, Aprèn i Conviu. Es tracta d'un nou model d'aprenentatge que el centre del carrer Col·legi, juntament amb les Escoles Pia de Catalunya, va impulsar a partir del 2003. A Terrassa es va implantar per primera vegada durant el curs passat. El projecte Sumem es basa en una estructura d'aula més flexible i oberta que treballa combinant diverses matèries. Aquest projecte innovador, que vol donar resposta als reptes educatius de la societat del segle XXI, aposta pel treball col·laboratiu per damunt de la competició entre alumnes. L'aula s'organitza en petits grups prèviament cohesionats i es defineixen els objectius del projecte i les tasques acadèmiques. El canvi de paradigma en el que estem immersos està requerint repensar alguns principis, algunes creences, i només com a mostra us en dic una, que és una de les bases de la cooperació entre iguals, i és que reconeguem que necessitem a l'altre. El món canvia molt i necessitem un projecte que prepari de debò això que més estimem, els nostres fills i filles, perquè tinguin una vida plena, perquè estiguin preparats per al futur. I així va néixer el Sumem, fruit d'aquesta participació. El projecte Sumem respon a aquesta trajectòria educativa i ciutadana, als valors que representa l'Escola Pia Terrassa i, sense dubte, també una aposta estratègica, ambiciosa, però també sensata i realista,
que apuntar cap allò que esperem que sigui l'educació al segle XXI. Una taula rodona formada per docents, pares i alumnes va tractar sobre les activitats de cohesió, buscar allò que uneix a les persones per formar un equip que treballa millor. També es va debatre el treball cooperatiu, una nova forma de treballar en equip, en la qual alumnes i docents se senten importants per igual. El projecte i l'itinerari d'aprenentatge van completar la sessió. I de la formació al món laboral, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Manuel Jiménez, ha donat la benvinguda institucional a les 26 persones participants al programa Enfeina't. És un pla d'ocupació subvencionat per la Generalitat que treballa per la inserció laboral de persones en situació d'atur de llarga durada. Els proporciona un contracte laboral de 9 mesos i un acompanyament de reforç al llarg de tot el període de contractació. S'han contractat 24 persones per un període de 9 mesos i dues per un període de 6. El grup farà tasques de reparació i manteniment d'espais urbans, d'instal·lacions i edificis municipals, rehabilitació d'habitatges socials i atenció a les persones. L'activitat s'ha fet a la sala d'actes de Foment de Terrassa. Els telèfons mòbils ens han facilitat moltes de les tasques que fem a diari. Una d'elles és el pagament en determinats comerços i en alguns serveis, com el de la zona blava. A Terrassa és possible des de desembre i cada vegada són més les persones que l'utilitzen. 3.600 persones usuàries de la zona blava a Terrassa paguen habitualment l'aparcament amb el seu mòbil. Ho fan amb l'aplicació iParkMe, que l'empresa municipal de Garbia, encarregada de la gestió dels aparcaments, va posar en marxa el passat mes de desembre. Les dades corresponen al primer trimestre de 2018. En aquest període, els tiquets emesos amb aquest nou sistema de pagament representen el 5,37% del total. Pagar a la zona blava amb el mòbil permet ampliar el temps d'aparcament des de qualsevol lloc i recuperar l'import dels minuts no consumits, així com rebre notificacions de la propera finalització del temps d'estacionament i tenir situat al mapa el lloc on està aparcat el vehicle. Els vigilants de la zona blava controlen el compliment del temps gràcies a unes altres apps de verificació i denúncies. D'altra banda, cal destacar que el 2017 va disminuir un 11% el nombre de denúncies per infraccions a la zona blava. Egarbia va registrar l'any passat un total de 59.400. Els tiquets d'anul·lació també van anar a la baixa, un 14%. Se'n van comptabilitzar 23.600. Terrassa compta actualment amb un total de 136 parquímetres, 19 dels quals operen en pagament amb targeta online i amb un total de 2.109 places de zona blava. A Terrassa hi ha 54 colònies de gats i requereixen d'una atenció constant per controlar-les i gestionar-les. Avui ens fem ressò de l'important paper que hi té l'associació ProGat i els seus voluntaris, que fan tasques de vigilància, de cura i també d'alimentació. ProGat Terrassa és una associació que des de fa 15 anys implementa programes de control de colònies de gats i evita moltes de les molèsties que aquests animals poden ocasionar als veïns. L'entitat no té un refugi i treballa directament en els seus hàbitats. Actualment a Terrassa i Rodalies té localitzades 54 colònies que estan controlades gràcies a la col·laboració constant d'una cinquantena llarga de voluntaris. ProGat treballa de forma coordinada amb l'Ajuntament i amb el Centre d'Atenció d'Animals Domèstics. Nosaltres col·laborem amb la gestió i control de colònies de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Una colònia requereix una atenció constantment, faci fred, faci calor o siguin vacances. Els voluntaris normalment venen cada dia per tenir cura d'aquests animals, la seva alimentació, cures veterinàries, vigilància de l'entorn i assessorament a les persones que posen de menjar. Hay una muy buena colaboración con el Centro de Atención de Animales Domésticos, en la que nos ayudamos mutuamente. A través de ProGat, el centro cuenta con decenas de voluntarios que ayudan a alimentar las colonias y mantenerlas controladas. Y ProGat cuenta con el CAT para tener un servicio profesional para esterilizar a los gatos y cuando hace falta, si encontramos gatos mansos o pequeños, pues acogen a estos animales que son adoptables.
Quan alguna persona es posa en contacte amb ProGat, alertant d'una colònia, l'entitat captura els gats i els porta al centre d'atenció d'animals domèstics. Allà, un veterinari el revisa i són esterilitzats, uns 300 a l'any. Quan esterilitzen l'animal, les ponen una marquita en l'oreja. A la derecha si es hembra y a la izquierda si es macho. Y así sabemos distinguir qué gatos están ya esterilizados y cuáles no. D'aquesta manera, els animals tornen al seu hàbitat sans i la colònia ja no creix. A ver, la clave es coordinar con la persona que alimenta los gatos y por eso que tengan toda la confianza de contactar con nosotros, que les ayudaremos a tenir la colònia controlada. I finalment, jo voldria dir a totes les persones que busquen un animal de companyia, sigui gos o sigui gat, sisplau, que no el comprin. Els centres estan plens i totes aquestes bèsties necessiten una segona oportunitat. ProGat recomana a totes les persones que volen un animal de companyia que l'adoptin, però d'una manera responsable. Un animal no és una joguina, conclouen. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. L'Handbol Terrassa ja és equip de la Lliga Catalana. Aquest dimarts al vespre guanyava el partit ajornat contra les franqueses, sumant així dos dels punts que necessitava per poder pujar de categoria. Feia anys que l'equip agarenc lluitava per recuperar la màxima categoria de l'handbol català. Després de 9 temporades, l'Handbol Terrassa torna a ser equip de la Lliga Catalana. Ho ha aconseguit aquest dimarts a la nit després de guanyar per 32-26 l'Handbol Les Franqueses en partit ajornat disputat a Can Jofresa. Als agarencs només els calia un punt per assegurar-se el tercer lloc de la classificació, però han brindat una nova victòria a la seva afició que omplia el pavelló. La temporada vinent, el Terrassa militarà la màxima categoria de l'handbol català. Sabíamos lo que nos jugábamos. Está toda esta gente apoyando aquí, no podíamos defraudar a nadie hoy. La verdad es que llevábamos como 9 años ya buscando devolver el equipo de la Liga Catalana. Y bueno, mira, me ha tocado a mí, pero el trabajo anterior también se ha hecho muy bien. Ha tocado este año y súper feliz, súper contento por todo, por toda esta gente que se lo merece todo. Son yo personalmente 3 entrenadores, o sea, aquest és el tercer, 8 anys, i bé, al final, durant 2 o 3 anys, 4 que ens hem quedat a l'últim moment per pujar, doncs ara entra moltes més ganes i fa molta més il·lusió. Igualment, jo crec que és un treball de tots els entrenadors. Vull dir, hòstia, se'ls ha de reconèixer també tant la feina del Xavi Font com la del Valdivia. I ara doncs, ho hem recollit tot. El conjunt d'Expósito ha hagut de treballar de valent per fer-se amb el triomf davant d'un rival que no s'hi jugava res. Els nervis han portat imprecisions tant en atac com en defensa al llarg del primer temps, i això ho ha aprofitat les franqueses per manar el descans per 13-17. Però el vestidor agarenc s'ha conjurat per capgirar la situació. El Terrassa ha sortit molt endollat i un parcial de 6-1 de sortida ha posat els agarencs per davant. Un avantatge que ja no abandonaria ni que s'ha incrementat a mesura que passaven els minuts. És una emoció enorme. Són 9 temporades, ha passat molta gent, hi havia moltes ganes. Hi havia moltes ganes. El secret d'aquest any ha sigut intentar fer molta més pinya, fer molt més equip i sobretot la continuïtat del grup. Després de 9 anys i de tants intents i no aconseguir-ho, potser altra gent hagués apostat per canviar de sistema, per intentar no ser el Terrassa, per portar gent de fora. Nosaltres volem fer un projecte de la casa, hem seguit mantenint gent de la casa i crec que això ha sigut l'èxit. Andrés Expósito continuarà la temporada vinent a la banqueta, mentre que l'equip es reforçarà amb 3 o 4 incorporacions. Diumenge el Terrassa tancarà la temporada a casa contra el Cardedeu, equip que també ha pujat a categoria amb el subcampionat en joc. I en bàsquet femení, la JetCo Esport es jugarà la permanència amb el Roser en una eliminatòria al millor de 3 partits. D'altra banda, el Club Natació Terrassa s'acomiadava de la competició amb una intranscendent victòria que va suposar el comiat de Vicente Gómez a la banqueta. El Roser serà el rival de la JetCo Esport al play-off per la permanència a la Copa Catalunya Femenina. L'eliminatòria al millor de 3 partits arrencarà aquest dissabte al Polisportiu Municipal Estació del Nord. En el darrer partit de la fase regular, el conjunt d'Àlex Pérez va perdre per 42-45 contra el Ben Cria de Banyoles, un altre rival que lluitarà per la permanència.
Va ser un maig on les agarenques van anar de menys a més. Després d'anar per darrere en el marcador al llarg dels tres primers quarts, un parcial de 10-0 va permetre a la JET iniciar l'últim amb un avantatge de 2 punts, 37-35. Les locals van tenir l'oportunitat de sentenciar el partit, però van xocar un cop darrere l'altre davant de la defensa gironina. Només 5 punts van condemnar les de Pérez en el tram final. Dissabte, a 6:15 de la tarda, primer partit de la sèrie. L'objectiu de la JET no és un altre que guanyar per sentenciar l'eliminatòria el diumenge 27 a Can Llofresa. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va tancar la fase regular amb una victòria intranscendent davant el Bàsquet Molins per 57-41. I és que, tot i el triomf, el conjunt de Vicente Gómez ja no tenia cap opció de salvar la categoria. Després de dos primers quarts molt equilibrats, el Club Natació Terrassa va voler tancar la seva etapa a Copa amb un bon regust de boca. Un parcial de 22-6 a l'inici del tercer període va ser clau en la victòria. Aquest partit va significar el comiat de Gómez a la banqueta del sèniors femení. El club ja busca substitut per la propera temporada en el retorn a la Primera Catalana. I a la Primera Catalana masculina, la penúltima jornada de la fase regular ha confirmat que el Club Natació Terrassa haurà de disputar el play-out per salvar la categoria i que l'Esfèric s'ha assegurat una temporada més la permanència. Diumenge, l'equip de Jordi Associats estava obligat a guanyar per tenir alguna opció d'evitar la promoció en la darrera jornada, però els agarencs van acabar perdent per 49-71 amb el líder, el Ripollet, nou equip de Copa Catalunya. Dissabte, el Club Natació Terrassa acaba la fase regular visitant l'Ipsi de Barcelona. Del que faci, i a l'espera també del resultat de l'Àguiles, els associats poden acabar desens o onzens de cara a tenir una millor eliminatòria al play-out. La derrota del Club Natació Terrassa va salvar matemàticament l'Esfèric de jugar la promoció. El conjunt d'Álvaro Fernández va perdre la pista del Sant Adrià B per 82-77. Els de la Sagrada Família s'acomiadaran de la temporada a casa davant el Sant Gervasi. La Fira Modernista, celebrada el passat cap de setmana, encara cueja a la ciutat i és que aquesta tarda s'han lliurat els premis del concurs d'ambientació de bars i restaurants i també els de la millor ambientació modernista de comerços i aparadors. El Cafè de l'Aula i l'Òptica Cotet n'han estat els guanyadors, respectivament. L'establiment El Cafè de l'Aula s'ha emportat el primer premi de la 13a edició del concurs d'ambientació de bars i restaurants a la Fira Modernista. Per la seva banda, l'Òptica Cotet s'ha endut el primer premi de l'edició número 14 del concurs d'ambientació modernista de comerços i aparadors. En la 12a edició d'engalanament de carrers, el Premi Montse Prat ha estat pel carrer Cremat. El carrer del Camifondo ha obtingut un accèssit en aquest apartat. D'aquesta manera, l'Ajuntament, el Gremi d'Hostaleria i l'Associació de Comerciants Comerç Centre han volgut reconèixer el suport obtingut de bars, comerços i carrers en la recent celebrada 16a edició de la Fira Modernista. Cal ressaltar aquest augment que té la gent que ens visita de fora. O sigui, estem situant que un 51,59% dels participants de la fira són de Terrassa, de fora de Terrassa. I en aquest sentit, estem parlant d'un 44,92%. Agrair, evidentment, a tots els associats perquè generem un flux, un ambient... Un ambient molt divertit, molt distingit. Ha sigut un èxit en quant a concurs d'aparadors, concurs de carrers... Agrair a tots els nostres restaurants que s'han treballat i als xefs de cuina que han treballat unes tapes especials, uns menús especials, han hagut d'estudiar una mica modernisme, han hagut d'estudiar plats antics i crec que la gran majoria s'ho han treballat molt bé i ens ha funcionat molt bé. El segon lloc de l'engalanament de bars i restaurants ha estat per La Torreta, un històric del concurs, i el tercer premi pel restaurant Les Escaletes. Pel que fa als comerços, l'establiment dedicat a l'audició Widex s'ha endut el segon premi, mentre que la botiga de nens Milko Amfians ha quedat tercer. En aquest apartat hi ha hagut tres accèssits per la farmàcia Albinyana, el centre d'estètica Marimatge i la bolseria Diagonal. El pròxim divendres, 18 de maig, se celebra el Dia Internacional dels Museus. Aquesta edició, la número 41, està dedicada al tema Museus Hiperconnectats, reconeixent les connexions que els museus estableixen amb la comunitat, el seu paisatge cultural i el seu entorn natural. És un piano Bruckner, construït a Alemanya durant la Segona Guerra Mundial i qui el toca, el luthier que l'ha restaurat i afinat, Josep Cornella. Està al saló principal de la Casa Alegre
i és la peça escollida enguany com la joia del museu del Dia Internacional dels Museus que es celebra divendres. Dissabte, a 11:15 de la nit, el podrem sentir sonar de les mans de Francesc Soriano, acompanyat de la soprano Natàlia Labordet. Interpretarà obres d'Strauss, Verdi, Puccini i Donizetti, entre d'altres. Una hora abans del concert, a 10:15, la conservadora Gemma Ramos contextualitzarà el paper d'aquest instrument a la ciutat en la primera meitat del segle XX. El mateix Josep Cornella explicarà el procés de restauració del piano i què el fa diferent de la resta. Parlem de Bruckner, un piano doncs, que també té patentat un sistema, una quarta corda, als mitjos i als aguts, que sona per simpatia, és a dir, per entendre'ns, la majoria de pianos, de fet tots, menys Bruckner, perquè ho té patentat, tenen tres cordes, dos i una als greus, i els pianos Bruckner, els mitjos i els aguts, incorporen una quarta corda que sona per simpatia, diguem. Aleshores, això els fa uns pianos molt especials. En quant a so... Arran del Dia Internacional dels Museus, la Casa Alegre, el Castell Cartoixa i la Seu d'Ègara faran jornada de portes obertes divendres, dissabte i diumenge en diversos horaris. El Museu de la Ciència i el Museu Tèxtil també obriran gratuïtament divendres en el seu horari habitual i dissabte de 7 de la tarda a 1 de la matinada. Doncs avui ens acomiadem amb aquesta oferta especial que oferiran els museus aquest divendres i durant el cap de setmana amb la voluntat de conscienciar la ciutadania sobre el seu paper en el desenvolupament de les societats. I tornem demà a les 8. Gràcies per la seva confiança. Molt bona nit.